Avui volem parlar del trastorn per dèficit d'atenció i hiperactivitat. I ho volem fer perquè el Col·legi Oficial de Psicòlegs de Catalunya ha fet un comunicat en què critica l'augment de medicalització d'aquest trastorn, entre moltes altres qüestions. Els psicòlegs consideren que s'està donant massa fàrmacs als nens que pateixen TDAH quan hi hauria altres maneres d'abordar aquests casos, i per això avui hem convidat Josep Vilajoana, que és el degà del Col·legi Oficial de Psicòlegs de Catalunya. Senyor Vilajoana, bon dia. Bon dia. Dades concretes de l'augment de medicalització dels nens que pateixen TDAH no les tenen, no? No tenim dades concretes. És difícil de quantificar, això. No tenim dades concretes perquè el que tenim és el rapport de molts professionals que tenen aquesta percepció, i la tenen després de que els nanos i les famílies hagin fet un recorregut i es vegi que realment no calia administrar fàrmacs. No hi ha dades i crec que tampoc les busquem com a col·legi. És a dir, que aquest comunicat el fan perquè arriben fins a vostès molts comentaris de professionals que treballen en aquest ambient, amb aquest trastorn, i que els posen al damunt de la taula aquesta problemàtica. Sí, professionals que estan col·legiats i col·legiades, però també familiars dels nanos diagnosticats, és a dir, familiars que s'han agrupat, i en el segle XXI això ja és habitual, és a dir, persones que són afectades per una determinada situació, que s'agrupen, que creen una associació, i algunes d'elles, o moltes d'elles, treballen conjuntament amb professionals, diferents tipus de professionals, des d'educadors, mestres, psicòlegs, psiquiatres, és a dir, no hi ha una frontera, diguéssim, entre professionals, sinó que hi ha professionals de tots els tipus d'intervinents en aquesta qüestió del trastorn per dèficit d'atenció i hiperactivitat. Hi ha professionals que estan al costat de veure clarament què passa, intervenir amb els nanos, intervenir amb les famílies, etc. I hi ha professionals que opten no només en aquest trastorn, sinó en molts altres, per dispensar immediatament i treure's de sobre la situació. De totes maneres, a veure, ara ens estaran escoltant moltes famílies, n'estic convençuda, que tenen fills que han estat diagnosticats d'aquest trastorn, i que probablement, en alguns casos d'aquests oients, prenen una medicació, i els pares diran, escolta, nosaltres des que li donem la medicació al nostre fill o la nostra filla, realment hem notat un canvi positiu. La medicació ajuda o no ajuda? Sí, clar, aquells nanos que entren dintre d'un determinat perfil, que defensen tant psiquiatres com psicòlegs, és a dir, que s'admet això, que hi ha un perfil de nanos que milloren amb un tractament farmacològic, doncs aquests nanos se'ls ha d'administrar. Nosaltres l'únic que acceptem com a queixa, diguéssim, vinculat dels nostres professionals és que això s'ha de fer després d'un bon diagnòstic, no abans. No es fan bons diagnòstics? Per què? Què està passant? Estem en una època en què el temps compta molt, també estem en una època de retallades, és a dir, hi ha recursos escassos en determinats dispositius, és a dir, és una suma de variables. No és una qüestió de culpabilitats, sinó és una qüestió, probablement, de no creure's tan fàcilment una etiqueta que s'ha posat de moda, que circula d'una manera massa banalitzada, i per tant que en molts diagnòstics al final és convenient la medicació. Però no és una etiqueta, és un trastorn que existeix, no? Però tots els trastorns, mira, posaré un exemple. Jo ho dic perquè hi ha hagut molta polèmica. A veure, si aquest tema us toca de prop ja ho sabreu, però si no, hi ha hagut fins i tot una discussió sobre si realment aquesta malaltia existeix o no. Hi ha gent que opina que no existeix la malaltia. Els experts que treballen cada dia amb aquests nens afectats defensen que sí que existeix, vull dir que això no és una invenció, i que cada vegada que es diu que és una malaltia inventada, els afectats i les famílies se senten molt malament, perquè sembla que ho estiguin creant del no-res. Hi ha casos de nens que pateixen hiperactivitat i un trastorn d'atenció. Clar, però aquestes famílies, les que realment ho pateixen, el que volen és que els professionals ens posem d'acord per prestar uns serveis de qualitat i adequats. És a dir, que les discussions acadèmiques, les discussions de perfils professionals diferents, que les fem allà on toca, que seria l'acadèmia o en determinades foros, diguéssim, científics. L'altre, que és prestar serveis, vol dir prendre's en sèrio
les dificultats i el malestar que tenen aquests nanos i les seves famílies i fer un diagnòstic multicausal, és a dir, veure exactament què hi ha en aquella situació, no? I aquí és on nosaltres reclamem això, no diem que no ho facin, hi ha molta gent que ho fa i que treballa molt bé, psicòlegs, psiquiatres, neuròlegs, metges, és a dir, no hi ha un perfil únic que treballi bé, no és així, no diem això, el que diem és que val la pena que ens hi posem. Per què? Perquè moltes vegades les etiquetes amaguen determinades variables que estan en joc. Anava a posar un exemple per allunyar-nos una mica de la polèmica del TDAH. Quan va aparèixer la sida, als anys 80, és a dir, els epidemiòlegs van classificar 4 poblacions que presentaven determinats símptomes. L'error de les campanyes de prevenció era pensar que les poblacions eren les que tenien el risc. No, el risc estava a les conductes, que casualment algunes d'aquestes poblacions feien, però no era un problema de la població, era un problema de la conducta de risc que feien. Per tant, està bé classificar, està bé etiquetar, està bé perquè ens ordena els professionals, però en definitiva a les persones afectades, en aquest cas nanos encara és molt més preocupant, el que els hi convé i el que nosaltres ens hem de comprometre és a prestar un bon servei. I per tant, nosaltres pensem que no és una qüestió que estigui demostrada ni que el TDAH és hereditari ni que té uns factors biològics exclusius, que en alguns casos pot ser que hi siguin, sí, no està demostrat, hi ha hipòtesis molt fràgils que apunten cap allà. Hi ha altres malalties que portem molts anys apuntant hipòtesi, per exemple la malaltia d'Alzheimer, i que en aquests moments encara no està la cosa clara i en canvi es prenen moltes decisions de tractaments en relació a la malaltia. Per tant, no diem que no s'hagin de prendre decisions, que s'hagi d'aprovar, però que s'estudiï també en quin context està aquell nen, i hi hagi un estudi una mica més a fons, diríem. Pot ser problemàtic prendre aquesta medicació? Bueno, té, com tota medicació que no és innocua, té efectes secundaris. Això és obvi. Vull dir, aleshores, jo crec que aquí els experts en això són els farmacòlegs o són els psiquiatres que són els que han de poder ponderar si allò, el risc és superior al benefici o si el risc és insuportable. Jo llegia en el seu comunicat que aquesta medicació té efectes secundaris com ara l'augment de la tensió arterial i de la freqüència cardíaca, alteracions en l'alimentació i la son, alentiment en el creixement estatoponderal, alteracions propioceptives, tot això surt en el seu comunicat. Ara jo m'imagino que si fossin tan clares aquestes conseqüències de la medicació, no se'n receptarien tantes, no? Clar, però vull dir, no sé si en tots els casos els nens pateixen aquests efectes secundaris. No, en tots els casos no. Bé, tampoc ho diem, que sigui en tots els casos. No, però parlen d'aquests efectes secundaris i quan ho llegeixes t'espantes molt, perquè dius, ostres, si els nens que pateixen TDAH i que prenen medicació els passa tot això, Déu-n'hi-do. O sigui, els efectes secundaris d'alguns antidepressius en algunes persones, en alguns moments, són un augment brutal del risc de suïcidi, per exemple. Això vol dir que tots els que prenen antidepressius s'acaben suïcidant? Absolutament no, però que és un risc possible. Per tant, qui administra, qui dispensa... Però ja ho controlen, això, no, els metges? Suposo que sí. No, vostè diu, suposo, al comunicat vostès diuen que falta un control, o sigui, que faria falta un seguiment acurat de com porten aquests nens la medicació, que no sempre existeix. Això ho posen vostès en el comunicat. Sí, això és així, però això és així amb la majoria de fàrmacs, és a dir, en determinats moments el Departament de Salut s'ha posat a controlar la despesa farmacèutica, que és brutal. Què vol dir això? Bueno, no ho sé, ells sabran, però el que vol dir és que moltes vegades no hi ha una contenció, no? Sinó que per cobrir-se, per curar-se amb salut, valga la paradoxa, doncs s'administra un fàrmac. És a dir, en moltes patologies, una conjuntivitis pot ser vírica o bacteriana. Bueno, doncs li donem un antibiòtic i un antihistamínic i així ens curem en salut. Això és una pràctica iatrogènica, és a dir, més val afinar primer, si no ho sabem, tindrem més feina, la família haurà d'anar més vegades a la consulta. Sí, bueno, què hi farem? Però per curar-se en salut, diu, jo li dono de tot i així ja va posat. Això és el que no em sembla bé. Llavors, és evident que no ho fa. Considera que està passant això amb el TDAH, Clar, això, o sigui, no ho dic jo, ho diuen molts professionals que hi ha, en molts moments, una certa alegria
en el receptar. Per tant, aquí el que posem és l'alerta de dir alguns professionals, algunes famílies ens diuen, bueno, allà i sense explicar-me em van dir, m'ha de prendre això. I això és el que nosaltres posem sobre la taula. Els efectes secundaris vol dir que són coses que no són innocues, és a dir, que no és banal, que segur que tindrà aquells efectes secundaris, no ho sabem tampoc, però escolti, vigiliu, això és el que diem. Miri, justament tenim al telèfon el doctor Josep Antoni Ramos Quiroga, que és psiquiatre coordinador del programa de TDAH de l'Hospital de la Vall d'Hebron de Barcelona. Doctor Ramos Quiroga, bon dia. Hola, bon dia. Està d'acord amb això que ens està explicant aquí al programa Via Lliure el degà del Col·legi Oficial de Psicòlegs de Catalunya, Josep Vilajoana, que es medica massa als nens que pateixen aquest trastorn? Home, jo, amb les poques coses del que he sentit, que puc estar d'acord, és que hem de millorar molt i molt més encara l'atenció del TDAH i de la resta de trastorns de salut mental infantojuvenil, perquè això el que ens farà és prevenir moltes conseqüències negatives a curt i a llarg termini. Jo, respecte probablement al comunicat, que és el que estaven referint i explicant, home, a mi em sap greu com a professional i científic, em dedico a la recerca, és que el comunicat no tingui una base científica més sòlida. Com les referències que té el comunicat no són de revistes de primer nivell científic. A hores d'ara a Catalunya i a la resta d'Espanya no es pot afirmar que hi ha un sobrediagnòstic del TDAH. Totes les dades de l'administració, de la despesa sanitària, de venda de fàrmacs, el que demostra és que estem per sota de països als que ens havíem d'equiparar, com seria Finlàndia, Suècia, Noruega, Dinamarca, estem molt per sota. A hores d'ara a Espanya, en el conjunt de l'Estat, no arriba ni a l'1,5% dels nens de tota la població general que poden rebre medicaments pel TDAH. I això són dades pròpies de l'administració de venda de fàrmacs, que les coneixen molt bé perquè realment, clar, volen controlar la despesa que es fa, que ens sembla molt apropiat. I sabem que a nivell internacional, a qualsevol continent, ja dic que a l'Àfrica, a Europa, el TDAH afecta al voltant del 5% de la població general infantojuvenil. Per tant, estem molt per sota d'aquesta recomanació. Què es pot observar durant els últims anys? Que ha crescut el nombre de persones diagnosticades. Per què? Doncs això té a veure amb una millora dels serveis d'atenció. I precisament és allò que les famílies ens reclamen. Escoltin, millorin els serveis, atengui'ns, perquè nosaltres hem d'estar donant voltes i moltes vegades no aconseguim una bona atenció. Això progressivament s'ha anat aconseguint i fruit d'això, per exemple, el Pla Director de Salut Mental i el Ministeri de Salut a nivell d'Espanya, doncs l'any 2010 van generar com un conjunt d'experts la guia de pràctica clínica i que tenia l'aval de l'Agència Catalana de Tecnologia amb tota la rigorositat respecte a què s'havia de prescriure, com s'hauria de prescriure, com s'ha de fer el diagnòstic, i és molt clar la recomanació d'aquesta guia. De primer nivell d'atenció, quan el nen té sintomatologia lleu, clarament tractament psicològic, no qualsevol, sinó aquell que ha demostrat eficàcia, el tractament psicològic cognitiu-conductual. Quan el nen té una sintomatologia moderada greu, què hem de fer? Afegir aquest tractament psicològic i, a més, afegir els fàrmacs. Per què? Perquè la medicació del TDAH, des dels anys 30, ens han demostrat clarament que tenen un major benefici que no passa el risc. Com vostès deien abans, és evident que qualsevol medicació pot tenir efectes secundaris. Precisament, els medicaments del TDAH, una de les grans coses que ens donen molta tranquil·litat és que són molt antics. Són medicaments que els venim utilitzant des dels anys 50, insisteixo, que el primer va sortir a l'any 30. I, per tant, tenim una casuística enorme de milions de persones que han rebut aquests medicaments i que podem conèixer les parts negatives i positives. Però vostè no està d'acord, per tant, que s'estan recetant aquests medicaments en massa casos i que en alguns d'aquests nens se'ls podria tractar d'una altra manera i evitar-los la medicació? Les dades no demostren això. Podem tenir opinions i creences i intentar que tot sigui al voltant d'aquesta creença que nosaltres tenim i fer encabir tot al voltant d'aquesta creença. Les dades clarament demostren que no estem ni de bon tros al mateix nivell que d'altres països del nostre sector europeu i que estem en un nivell molt baix. Pensi que l'any 2004 ni el 0,5% de la població infantil estava rebent tractament per aquest problema, quan afecta el 5% de la població.
L'increment és important, o i tant, perquè parteix d'un nivell molt baix d'atenció i un nivell molt baix de tractament. Però aleshores com s'explica aquestes crítiques que han arribat fins al Col·legi de Psicòlegs? Perquè ells han fet aquest comunicat fruit de la intranquil·litat que hi havia amb molts professionals que estan treballant en aquest sector i per part de famílies també, que diuen, escolti'm, jo vaig anar al metge, no m'ho va explicar i em va dir que es prengui aquest fàrmac al nen. Aquesta no és la posició de la Federació Espanyola de Famílies de TDAH, ni de la Federació Catalana de Famílies del TDAH, ni de bon tros. Sí, precisament, probablement, la posició que les famílies tenen és que en determinats sectors, i sobretot d'ambient psicològic, doncs no hi ha un bon reconeixement del TDAH. A hores d'ara ja no es critica l'existència del TDAH, i que fins i tot en el comunicat en algun moment queda com una mica qüestionada, perquè donaria vergonya, amb tota la bibliografia que hi ha, amb totes les dades que hi ha, no només des de bases genètiques, des de bases neurobiològiques, des de bases psicosocials. Sabem que hi ha factors de risc psicosocials importants que poden incrementar doncs, la gravetat del TDAH. Doncs tot plegat, hores d'ara, costa molt de qüestionar per tota la gran evidència científica que hi ha en els últims anys. Insisteixo que és qüestió doncs, de revisar la literatura, revistes de prestigi com la revista Lancet, la revista Science, i veuran publicacions entorn del TDAH i recerques molt costoses. Pensi que nosaltres, quan diem que una cosa ha de funcionar o que una cosa té una eficàcia respecte a aquest tractament, ens costen molts anys de recerca. No és una opinió que jo tinc sense haver-la demostrat ni haver-la contrastat. I aquestes són les coses que a nosaltres ens crida moltíssim l'atenció. Senyor Vilajoana, què en pensa de tot això que comenta el doctor? Bueno, de fet, m'alegro molt de compartir micro amb el doctor Ramos Quiroga. Doctor Ramos. Què tal? Bon dia. Sé que ahir precisament jo tornava a Madrid i parlava amb la doctora Claustre Gené, i sé que van estar reunits i que té a veure amb les guies que s'estan editant per part dels departaments, no?, d'educació, de salut, etc. Per tant, la posició del comunicat, que és la mateixa que manté la meva col·lega, és justament aquesta, no?, la de posar una alerta, la de realment intentar aconseguir que aquells diagnòstics es facin tenint en compte totes les variables que estan en joc, i quan dic totes, dic totes. És a dir, que sí que hi ha posicions molt radicals en un extrem i en l'altre, és a dir, hi ha posicions radicals, el que diu qualsevol nano mogut és un nano hiperactiu i s'ha de medicar, i en l'altre extrem hi hauria la posició de dir, escolti, això és una invenció, que s'han inventat uns determinats farmacèutics, etc. Sí, però el doctor Ramos Quiroga diu que no hi ha una sobremedicació. Clarament discrepo amb aquesta idea. Un nen és mogut per naturalesa. El TDAH no és un nen mogut. El TDAH és un nen que té trastorns molt importants i la conseqüència la veiem, per exemple, en el programa TDAH d'adults de la Vall d'Hebron, com tenim gran quantitat de joves amb problemes de drogodependències, amb fracàs escolar, amb grans problemes per accidents de trànsit, i tot això són conseqüències d'un trastorn que afecta moltíssim la capacitat d'atenció, el control d'impulsos. No és que sigui un nen mogut. Ha de tenir una sèrie de criteris molt clars, molt restrictius i molt ben contrastats a nivell internacional, i que allò repercuteixi en una conseqüència negativa. Precisament, una de les coses que ens alerta més, i per això estem fent un gran treball de camp a nivell de Catalunya, és la situació del fracàs escolar. Hi ha molts nens que tenen dislèxia i que no estan rebent un tractament adequat, o molts nens que tenen TDAH i no estan rebent un tractament adequat. I nosaltres anem a les escoles, fem l'avaluació i veiem la baixa incidència de nens que estan diagnosticats de TDAH i la baixa incidència de nens que reben tractament. Per tant, a mi el que em sorprèn és que en una situació, imaginem-nos que tenim una situació de sequera important i que fem prevenció perquè les rieres es desbordaran. Escolti'm, però si fa un any que no plou, per què es preocupa per les rieres? Doncs la situació és la següent. S'ha incrementat el diagnòstic de TDAH a casa nostra? Sí, i entre d'altres coses perquè la xarxa pública de salut mental infantil i juvenil doncs no és tan llunyana, és molt recent, és dels anys 90 que s'ha creat. I el que succeeix que anteriorment no hi havia probablement un bon coneixement a nivell de la xarxa. El que ens hem de vanagloriar i estar molt satisfets és que fruit de tots els esforços que està fent el Pla Director de Salut Mental, que està fent el Departament de Salut, s'estigui millorant l'atenció del TDAH
I això, òbviament, té un increment, sí, com si parléssim de l'Alzheimer. Jo crec que ningú s'escandalitzaria de parlar a hores d'ara que l'Alzheimer s'ha incrementat. Però aleshores, senyor Ramos Quiroga, per la gent que ens està escoltant ara i que potser en escoltar l'opinió del Col·legi Oficial de Psicòlegs de Catalunya ha dubtat de si el seu fill havia de continuar medicant-se o no, perquè, clar, un quan escolta aquesta opinió diu, ostres, a veure si el meu fill realment l'està medicant i ens ho podríem estalviar. Jo soc pare de 3 fills i tindria aquesta situació, i per això ens fa molt mal tot plegat, perquè és, sota el meu criteri, tampoc és la posició global de tots els psicòlegs de Catalunya, em costa, de la gent que treballa a grans hospitals, a grans centres de recerca, no tenen aquesta posició homogènia, ni és la mateixa posició homogènia de tota la Junta del Col·legi de Psicòlegs de Catalunya. De la mateixa manera que hi ha hagut psiquiatres que han trucat, perquè vostè m'ho deia, senyor Vilajoana, que hi ha hagut psiquiatres que els han dit que tenen raó. És que aquí, al final, segons a qui escoltes, les versions canvien molt, trobo. És que no és una qüestió de rols professionals. El que hem d'escoltar realment són les dades, el que ens demostren les dades, el que ens demostra la recerca. Un pot tenir una hipòtesi, i és una hipòtesi que s'ha d'acceptar, és a dir, tota persona té dret a formular hipòtesis, però el que ha de fer és contrastar-les i demostrar-les. Jo entenc que en un sector de la salut mental d'orientació més dinàmica, aquest diagnòstic o d'altres situacions, doncs no les acaben d'acceptar, però no és un problema dels diagnòstics o de les situacions, és un problema que no es pot pensar que tot ha d'entrar en base a les meves creences preformades. Escolta'm, la vida és dinàmica i ens va demostrant que de vegades hi ha situacions que no coneixíem anteriorment i que es produeixen. Fixi's, per exemple, una dada que és grotesca per la gent que ens dediquem a la recerca amb aquest trastorn, quan es parla que és un trastorn de factura nova. Només cal anar al Col·legi de Metges del Regne Unit, a Londres, i veuran el llibre de l'any del segle XVIII del senyor Alexander Crichton, on parlava dels trastorns de dèficit d'atenció. Per tant, ni molt menys es pot parlar que és un trastorn recent. Senyor Vilajoana. Clar, no, però no parlem de... Primera, un aclariment, o sigui, el Col·legi Oficial de Psicòlegs de Catalunya no és d'orientació dinàmica, sinó que acull a tots els professionals, sigui quina sigui la seva orientació, dintre del marc de la psicologia i mentre hi hagi un rigor i una qualitat a les seves intervencions. És a dir, hi ha psiquiatres, hi ha metges, etc que ens han enviat les seves opinions de suport i que no són precisament d'orientació dinàmica. És a dir, el que és cert és que una cosa és el diagnòstic i l'altra és l'abordatge que es fa realment en relació a aquests nans. Vostè parlava de l'Alzheimer, és a dir, amb estudis molt seriosos es va demostrar fa més de 10 anys, 15 anys, 20 anys, que els diagnòstics d'Alzheimer amb estudis, no en la pràctica clínica, doncs tenien errors, és a dir, hi havia errors de diagnòstic. Per tant, això ho hem d'admetre. El que nosaltres diem és que aquestes discussions les hem de tenir en els foros científics i en els foros acadèmics. Doncs això és el que els demano, que la tinguin en aquest foro. Però clar. La carta, mirin vostès mateixos les seves referències que utilitzen. Mirin tota la colla d'imprecisions que hi ha dintre de la carta. Jo entenc perfectament la seva postura, senyor Vilajoana, i vaja, jo li tinc un respecte absolut i entenc la seva postura. Creguin sincerament que no m'agradaria estar en el seu lloc, perquè tenen una situació interna dintre del col·legi de tensions o de diferents, diguem-ne, orientacions i que han d'intentar quadrar amb tot plegat. Jo l'entenc perfectament. Una altra cosa és que nosaltres, ja no metges, sinó gent que ens dediquem a l'atenció en salut, i fins i tot vostès mateixos saben el crèdit que ha tingut o no ha tingut aquest comunicat dintre del Pla Director de Salut Mental o el crèdit que ha tingut dintre de les associacions professionals de Catalunya. Vull dir, nosaltres no ens ha afectat d'una forma excessiva perquè entenem i sabem la situació d'on es produeix aquest comunicat. És més, que això potser els oients no ho saben, però el dia després va sortir també un altre comunicat del mateix Col·legi de Metges una miqueta aclarint i retraient una mica d'aquest comunicat previ, perquè ells mateixos veien que potser, escolta'm, això no ha estat absolutament contrastat, segurament. I jo ho entenc perfectament. I l'únic que, i també els agraeixo des de RAC1 l'oportunitat de contrastar visions. Les dades oficials són absolutament clares i rigoroses. A Catalunya, a hores d'ara, tenim un infradiagnòstic del TDAH. Ningú s'escandalitzaria de pensar
que s'està millorant l'atenció de les neus de mama o del càncer de colon a Catalunya, i en canvi ens escandalitzem, o algunes persones s'escandalitzen, perquè s'està millorant l'atenció d'un trastorn que té conseqüències, insisteixo, molt i molt greus. És que això és el que no és veritat, que no es millora l'atenció. O sigui, s'augmenta el diagnòstic i probablement hi ha nanos que millorarien amb un tractament que no reben i nanos que no el necessiten i l'estan rebent. I aquesta és la realitat. I això és així. No, la realitat són les dades. El TDAH afecta el 5% de la població infantil general i a Catalunya menys del 1,6% estan rebent tractament farmacològic pel TDAH. Per tant, no es pot parlar que hi ha un sobrediagnòstic. És més, potser podem convenir que la població palestina a Israel té una situació de vegades social precària. Doncs per dades i que poden conèixer i consultar-la, el tractament del TDAH a Catalunya està per sota del que rep la població específicament palestina a Palestina. Però, doctor Ramos Quiroga, en general, quan un nen és diagnosticat d'aquest trastorn a Catalunya, en general se'l medica? O sigui, en la majoria dels casos rep medicació aquest nen? Depèn de la gravetat que tingui. Es considera que 2/3 del TDAH és greu moderat i, per tant, hauria de rebre un tractament combinat, tant psicològic de tipus cognitiu-conductual o un tractament sobre els pares, de pautes per millorar la conducta i, a més, un tractament farmacològic. Fixi's, quants fàrmacs tenim per l'esquizofrènia? Doncs tenim més de 10 fàrmacs. Quants tenim per la depressió? També més de 10. Tenim només 2 fàrmacs per tractar el TDAH. I durant quant de temps l'han de prendre, aquesta medicació, als nens? Miri, això és igual que el tractament de l'asma o el tractament de l'epilèpsia, en funció de la gravetat i de la repercussió que estigui tenint el trastorn. Afortunadament, hi ha un grup de nanos que veus com progressivament es va deixar la medicació i no cal que continuïn en tractament. Sempre s'ha de reavaluar la necessitat de seguir o no seguir en tractament. I es fa aquesta reavaluació? Perquè una de les coses que criticava el comunicat era que no hi ha sempre un control de com està prenent aquell nen la medicació a posteriori. Això no es pot afirmar. Fixis, deia el senyor Vilajoana que no havia millorat l'atenció del TDAH i fa més de 10 anys o de 15 anys no hi havia un programa de TDAH per adults a Catalunya. A hores d'ara n'hi ha a la Vall d'Hebron, on no hi havia programes de recerca específics, n'hi ha a la Vall d'Hebron, n'hi ha a l'Hospital Clínic, n'hi ha a l'Hospital Sant Joan de Déu. Per tant, sí que s'ha millorat l'atenció. I això el que implica és que es detecti d'una forma més precoç. Amb el TDAH la clau és fer la prevenció, prevenir conductes que són absolutament de risc. I això és el que hem de fer amb un tractament global i holístic. Precisament, moltes de les crítiques que ha rebut la guia de pràctica clínica ja com si se recomanés tractament farmacològic a tothom, però el que recomana precisament és que tothom ha de rebre tractament psicològic. El que probablement no agrada és que aquest tractament psicològic sigui un determinat, que és el que ha demostrat eficàcia. Si volem instaurar un altre tractament, hem de demostrar que allò sigui eficaç, però d'una manera rigorosa, i aleshores entrarà dins de la guia de pràctica clínica. De fet, ara vostè ens parlava dels adults, és que hem d'acabar ja amb aquest tema. Ens parlava dels adults i hem rebut un mail d'un oient que m'agradaria comentar perquè fa estona que ens l'ha enviat. Què diu? El Rafa ens pregunta que sobre el TDAH, si quan una persona és gran, amb 30 anys, amb el TDAH detectat tardanament i amb signes evidents d'aquest trastorn, pràcticament incontrolable, si també els aniria bé tractament psicopedagògic o realment s'ha de tractar amb medicaments? Mira, les recomanacions, per exemple, en adults són un pèl diferents a les que es fan en nens. Adults, la guia que fem servir és la guia de l'Institut Nacional de Salut anglès, el National Health System, la guia NICE, i recomana de primera elecció el tractament farmacològic. Per què? Perquè la gravetat d'aquest adult serà molt més alta. És una persona que porta més de 30 anys tenint aquest problema i que no ha estat correctament endreçat des de la infantesa. Però sense oblidar que moltes vegades hem d'afegir un tractament psicològic de tipus cognitiu-conductual. És a dir, que jo estic fent aquí una certa defensa del tractament farmacològic i precisament soc autor de llibres de tractament psicològic pel TDAH en els adults. Per tant,
la visió ha de ser absolutament global, però global i rigorosa, no basada en creences o en suposicions o en posicionaments previs que no hem demostrat. Doncs queda clara la seva posició. Josep Antoni Ramos Quiroga, psiquiatre coordinador del programa de TDAH de l'Hospital Vall d'Hebron de Barcelona. Moltíssimes gràcies per haver parlat amb nosaltres. Moltíssimes gràcies a vosaltres per l'atenció al TDAH que us dediqueu a aquest trastorn i moltes gràcies també a l'oportunitat per parlar amb el senyor Josep Vilajana. Gràcies, bon dia. Vinga, a reveure. Jo crec que tots dos han pogut exposar els seus punts de vista i sí que m'agradaria acomiadar aquesta entrevista explicant-vos que el 17 de novembre a les Drassanes de Barcelona el Col·legi Oficial de Psicòlegs de Catalunya presentarà la Festa de la Psicologia Solidària. Tindrà un preu d'entrada de 3 euros i què podrà fer la gent que hi vagi? Bueno, d'entrada està previst que la gent que hi vagi pugui veure per què serveix la psicologia, és a dir, no només des d'una perspectiva patològica, no només des de la perspectiva de les dificultats, sinó també de les potencialitats, i veure que, tot i que moltes vegades està poc recomanada, doncs la intervenció psicològica pot millorar determinades situacions de la vida. I amb aquests 3 euros què fareu que doni cadascuna de les persones que hi vagi? Està previst que aquests 3 euros més alguna cosa més, d'algun sorteig que hi haurà, etc., vagin destinats a un projecte d'atenció psicològica sense cost revertit sobre l'afectat, gestionat en aquests moments per Psicòlegs Sense Fronteres. I per tant seria un projecte d'atenció psicològica dirigida a persones que no tenen recursos. En aquest moment. Exactament. A persones d'aquí, Sí, a persones... Perquè ara amb la crisi hi ha molta gent que potser necessitarien el psicòleg i no s'ho poden permetre. És així. I ja hi ha iniciatives de psicòlegs i psicòlogues que fan intervencions sense cost. Nosaltres el que diem és això és una professió, per tant, si els psicòlegs van treballant sense cobrar, finalment també tindran dificultats, per tant el que hem de fer és equilibrar, no?, aquesta balança. Molt bé, doncs Josep Vilajoana, degà del Col·legi Oficial de Psicòlegs de Catalunya, gràcies per estar avui amb nosaltres. Gràcies bon dia. A vosaltres. Adéu-siau. Gràcies, bon dia.
Avui volem parlar del trastorn per dèficit d'atenció i hiperactivitat. I ho volem fer perquè el Col·legi Oficial de Psicòlegs de Catalunya ha fet un comunicat en què critica l'augment de medicalització d'aquest trastorn, entre moltes altres qüestions. Els psicòlegs consideren que s'està donant massa fàrmacs als nens que pateixen TDAH quan hi hauria altres maneres d'abordar aquests casos, i per això avui hem convidat Josep Vilajoana, que és el degà del Col·legi Oficial de Psicòlegs de Catalunya. Senyor Vilajoana, bon dia. Bon dia. Dades concretes de l'augment de medicalització dels nens que pateixen TDAH no les tenen, no? No tenim dades concretes. És difícil de quantificar, això. No tenim dades concretes perquè el que tenim és el rapport de molts professionals que tenen aquesta percepció, i la tenen després de que els nanos i les famílies hagin fet un recorregut i es vegi que realment no calia administrar fàrmacs. No hi ha dades i crec que tampoc les busquem com a col·legi. És a dir, que aquest comunicat el fan perquè arriben fins a vostès molts comentaris de professionals que treballen en aquest ambient, amb aquest trastorn, i que els posen al damunt de la taula aquesta problemàtica. Sí, professionals que estan col·legiats i col·legiades, però també familiars dels nanos diagnosticats, és a dir, familiars que s'han agrupat, i en el segle XXI això ja és habitual, és a dir, persones que són afectades per una determinada situació, que s'agrupen, que creen una associació, i algunes d'elles, o moltes d'elles, treballen conjuntament amb professionals, diferents tipus de professionals, des d'educadors, mestres, psicòlegs, psiquiatres, és a dir, no hi ha una frontera, diguéssim, entre professionals, sinó que hi ha professionals de tots els tipus d'intervinents en aquesta qüestió del trastorn per dèficit d'atenció i hiperactivitat. Hi ha professionals que estan al costat de veure clarament què passa, intervenir amb els nanos, intervenir amb les famílies, etc. I hi ha professionals que opten no només en aquest trastorn, sinó en molts altres, per dispensar immediatament i treure's de sobre la situació. De totes maneres, a veure, ara ens estaran escoltant moltes famílies, n'estic convençuda, que tenen fills que han estat diagnosticats d'aquest trastorn, i que probablement, en alguns casos d'aquests oients, prenen una medicació, i els pares diran, escolta, nosaltres des que li donem la medicació al nostre fill o la nostra filla, realment hem notat un canvi positiu. La medicació ajuda o no ajuda? Sí, clar, aquells nanos que entren dintre d'un determinat perfil, que defensen tant psiquiatres com psicòlegs, és a dir, que s'admet això, que hi ha un perfil de nanos que milloren amb un tractament farmacològic, doncs aquests nanos se'ls ha d'administrar. Nosaltres l'únic que acceptem com a queixa, diguéssim, vinculat dels nostres professionals és que això s'ha de fer després d'un bon diagnòstic, no abans. No es fan bons diagnòstics? Per què? Què està passant? Bueno, estem en una època en què el temps compta molt, també estem en una època de retallades, és a dir, hi ha recursos escassos en determinats dispositius, és a dir, és una suma de variables. No és una qüestió de culpabilitats, sinó és una qüestió, probablement, de no creure's tan fàcilment una etiqueta que s'ha posat de moda, que circula d'una manera massa banalitzada, i per tant que en molts diagnòstics al final és convenient la medicació. Però no és una etiqueta, és un trastorn que existeix, no? Però tots els trastorns, mira, posaré un exemple... Jo ho dic perquè hi ha hagut molta polèmica. A veure, si aquest tema us toca de prop ja ho sabreu, però si no, hi ha hagut fins i tot una discussió sobre si realment aquesta malaltia existeix o no. Hi ha gent que opina que no existeix la malaltia. Els experts que treballen cada dia amb aquests nens afectats defensen que sí que existeix, vull dir que això no és una invenció, i que cada vegada que es diu que és una malaltia inventada, els afectats i les famílies se senten molt malament, perquè sembla que ho estiguin creant del no-res. Hi ha casos de nens que pateixen hiperactivitat i un trastorn d'atenció. Clar, però aquestes famílies, les que realment ho pateixen, el que volen és que els professionals ens posem d'acord per prestar uns serveis de qualitat i adequats. És a dir, que les discussions acadèmiques, les discussions de perfils professionals diferents, que les fem allà on toca, que seria l'acadèmia o en determinades foros, diguéssim, científics. L'altre, que és prestar serveis, vol dir prendre's en sèrio
les dificultats i el malestar que tenen aquests nanos i les seves famílies i fer un diagnòstic multicausal, és a dir, veure exactament què hi ha en aquella situació, no? I aquí és on nosaltres reclamem això, no diem que no ho facin, hi ha molta gent que ho fa i que treballa molt bé, psicòlegs, psiquiatres, neuròlegs, metges, és a dir, no hi ha un perfil únic que treballi bé, no és així, no diem això, el que diem és que val la pena que ens hi posem. Per què? Perquè moltes vegades les etiquetes amaguen determinades variables que estan en joc. Anava a posar un exemple per allunyar-nos una mica de la polèmica del TDAH. Quan va aparèixer la sida, als anys 80, és a dir, els epidemiòlegs van classificar 4 poblacions que presentaven determinats símptomes. L'error de les campanyes de prevenció era pensar que les poblacions eren les que tenien el risc. No, el risc estava a les conductes, que casualment algunes d'aquestes poblacions feien, però no era un problema de la població, era un problema de la conducta de risc que feien. Per tant, està bé classificar, està bé etiquetar, està bé perquè ens ordena els professionals, però en definitiva a les persones afectades, en aquest cas nanos encara és molt més preocupant, el que els hi convé i el que nosaltres ens hem de comprometre és a prestar un bon servei. I per tant, nosaltres pensem que no és una qüestió que estigui demostrada ni que el TDAH és hereditari ni que té uns factors biològics exclusius, que en alguns casos pot ser que hi siguin, sí, no està demostrat, hi ha hipòtesis molt fràgils que apunten cap allà. Hi ha altres malalties que portem molts anys apuntant hipòtesi, per exemple la malaltia d'Alzheimer, i que en aquests moments encara no està la cosa clara i en canvi es prenen moltes decisions de tractaments en relació a la malaltia. Per tant, no diem que no s'hagin de prendre decisions, que s'hagi d'aprovar, però que s'estudiï també en quin context està aquell nen, i hi hagi un estudi una mica més a fons, diríem. Pot ser problemàtic prendre aquesta medicació? Bueno, té, com tota medicació que no és inocua, té efectes secundaris. Això és obvi. Vull dir, aleshores, jo crec que aquí els experts en això són els farmacòlegs o són els psiquiatres que són els que han de poder ponderar si allò, el risc és superior al benefici o si el risc és insuportable. Jo llegia en el seu comunicat que aquesta medicació té efectes secundaris com ara l'augment de la tensió arterial i de la freqüència cardíaca, alteracions en l'alimentació i la son, alentiment en el creixement estatoponderal, alteracions propioceptives, tot això surt en el seu comunicat. Ara jo m'imagino que si fossin tan clares aquestes conseqüències de la medicació, no se'n receptarien tantes, no? Clar, però vull dir, no sé si en tots els casos els nens pateixen aquests efectes secundaris. No, en tots els casos no. Tampoc ho diem, que sigui en tots els casos. No, però parlen d'aquests efectes secundaris i quan ho llegeixes t'espantes molt perquè dius, ostres, si els nens que pateixen TDAH i que prenen medicació els passa tot això, Déu-n'hi-do. O sigui, els efectes secundaris d'alguns antidepressius en algunes persones en alguns moments són un augment brutal del risc de suïcidi, per exemple. Això vol dir que tots els que prenen antidepressius s'acaben suïcidant? Absolutament no, però que és un risc possible. Per tant, qui administra, qui dispensa... Però ja ho controlen, això, no, els metges? Suposo que sí. No, vostè diu suposo, al comunicat vostès diuen que falta un control, o sigui, que faria falta un seguiment acurat de com porten aquests nens la medicació, que no sempre existeix. Això ho posen vostès en el comunicat. Sí, això és així, però això és així amb la majoria de fàrmacs, és a dir, en determinats moments el Departament de Salut s'ha posat a controlar la despesa farmacèutica, que és brutal. Què vol dir això? Bueno, no ho sé, ells sabran, però el que vol dir és que moltes vegades no hi ha una contenció, no? Sinó que per cobrir-se, per curar-se amb salut, valga la paradoxa, doncs s'administra un fàrmac. És a dir, en moltes patologies, una conjuntivitis pot ser vírica o bacteriana. Bueno, doncs li donem un antibiòtic i un antihistamínic i així ens curem en salut. Això és una pràctica iatrogènica, és a dir, més val afinar primer, si no ho sabem, tindrem més feina, la família haurà d'anar més vegades a la consulta. Sí, bueno, què hi farem? Però per curar-se amb salut, diu, jo li dono de tot i així ja va posat. Això és el que no em sembla bé. Llavors, és evident que no ho fa. Considera que està passant això amb el TDAH, Clar, això, o sigui, no ho dic jo, ho diuen molts professionals que hi ha, en molts moments, una certa alegria
en el receptar. Per tant, aquí el que posem és l'alerta de dir alguns professionals, algunes famílies ens diuen bueno, allà i sense explicar-me em van dir, m'ha de prendre això. I això és el que nosaltres posem sobre la taula. Els efectes secundaris vol dir que són coses que no són innocues, és a dir, que no és banal, que segur que tindrà aquells efectes secundaris, no ho sabem tampoc, però escolti, vigiliu, això és el que diem. Miri, justament tenim al telèfon el doctor Josep Antoni Ramos Quiroga, que és psiquiatre coordinador del programa de TDAH de l'Hospital de la Vall d'Hebron de Barcelona. Doctor Ramos Quiroga, bon dia. Hola, bon dia. Està d'acord amb això que ens està explicant aquí al programa Via Lliure el degà del Col·legi Oficial de Psicòlegs de Catalunya, Josep Vilajoana, que es medica massa als nens que pateixen aquest trastorn? Home, jo, amb les poques coses del que he sentit, que puc estar d'acord, és que hem de millorar molt i molt més encara l'atenció del TDAH i de la resta de trastorns de salut mental infantojuvenil, perquè això el que ens farà és prevenir moltes conseqüències negatives a curt i a llarg termini. Jo, respecte probablement al comunicat, que és el que estaven referint i explicant, home, a mi em sap greu com a professional i científic, em dedico a la recerca, és que el comunicat no tingui una base científica més sòlida. Com les referències que té el comunicat no són de revistes de primer nivell científic. A hores d'ara a Catalunya i a la resta d'Espanya no es pot afirmar que hi ha un sobrediagnòstic del TDAH. Totes les dades de l'administració, de despesa sanitària, de venda de fàrmacs, el que demostra és que estem per sota de països als que ens havíem d'equiparar, com seria Finlàndia, Suècia, Noruega, Dinamarca, estem molt per sota. A hores d'ara a Espanya, en el conjunt de l'Estat, no arriba ni a l'1,5% dels nens de tota la població general que poden rebre medicaments pel TDAH. I això són dades pròpies de l'administració de venda de fàrmacs, que les coneixen molt bé perquè realment, clar, volen controlar la despesa que es fa, que ens sembla molt apropiat. I sabem que a nivell internacional, a qualsevol continent, ja dic que a l'Àfrica, a Europa, el TDAH afecta al voltant del 5% de la població general infantojuvenil. Per tant, estem molt per sota d'aquesta recomanació. Què es pot observar durant els últims anys? Que ha crescut el nombre de persones diagnosticades. Per què? Doncs això té a veure amb una millora dels serveis d'atenció i precisament és allò que les famílies ens reclamen. Escoltin, millorin els serveis, atengui'ns perquè nosaltres hem d'estar donant voltes i moltes vegades no aconseguim una bona atenció. Això progressivament s'ha anat aconseguint i fruit d'això, per exemple, el Pla Director de Salut Mental i el Ministeri de Salut a nivell d'Espanya, doncs l'any 2010 van generar com un conjunt d'experts la guia de pràctica clínica i que tenia l'aval de l'Agència Catalana de Tecnologia amb tota la rigorositat respecte a què s'havia de prescriure, com s'hauria de prescriure, com s'ha de fer el diagnòstic i és molt clar la recomanació d'aquesta guia. De primer nivell d'atenció, quan el nen té sintomatologia lleu, clarament tractament psicològic. No qualsevol, sinó aquell que ha demostrat eficàcia, el tractament psicològic cognitiu-conductual. Quan el nen té una sintomatologia moderada greu, què hem de fer? Afegir aquest tractament psicològic i, a més, afegir els fàrmacs. Per què? Perquè la medicació del TDAH, des dels anys 30, ens han demostrat clarament que tenen un major benefici que no passa el risc. Com vostès deien abans, és evident que qualsevol medicació pot tenir efectes secundaris. Precisament, els medicaments del TDAH, una de les grans coses que ens donen molta tranquil·litat és que són molt antics. Són medicaments que els venim utilitzant des dels anys 50, insisteixo, que el primer va sortir a l'any 30. I, per tant, tenim una casuística enorme de milions de persones que han rebut aquests medicaments i que podem conèixer les parts negatives i positives. Però vostè no està d'acord, per tant, que s'estan recetant aquests medicaments en massa casos i que en alguns d'aquests nens se'ls podria tractar d'una altra manera i evitar-los la medicació? Les dades no demostren això. Podem tenir opinions i creences i intentar que tot sigui al voltant d'aquesta creença que nosaltres tenim i fer encabir tot al voltant d'aquesta creença. Les dades clarament demostren que no estem ni de bon tros al mateix nivell que d'altres països del nostre sector europeu i que estem en un nivell molt baix. Pensi que l'any 2004 ni el 0,5% de la població infantil estava rebent tractament per aquest problema, quan afecta el 5% de la població.
l'increment és important, o i tant, perquè parteix d'un nivell molt baix d'atenció i un nivell molt baix de tractament. Però aleshores com s'explica aquestes crítiques que han arribat fins al Col·legi de Psicòlegs? Perquè ells han fet aquest comunicat fruit de la intranquil·litat que hi havia amb molts professionals que estan treballant en aquest sector i per part de famílies també, que diuen, escolti'm, jo vaig anar al metge, no m'ho va explicar i em va dir que es prengui aquest fàrmac al nen. Aquesta no és la posició de la Federació Espanyola de Famílies de TDAH, ni de la Federació Catalana de Famílies del TDAH, ni de bon tros. Sí, precisament, probablement, la posició que les famílies tenen és que en determinats sectors, i sobretot d'ambient psicològic, doncs no hi ha un bon reconeixement del TDAH. A hores d'ara ja no es critica l'existència del TDAH, i que fins i tot en el comunicat en algun moment queda com una mica qüestionada, perquè donaria vergonya, amb tota la bibliografia que hi ha, amb totes les dades que hi ha, no només des de bases genètiques, des de bases neurobiològiques, des de bases psicosocials. Sabem que hi ha factors de risc psicosocials importants que poden incrementar doncs, la gravetat del TDAH. Doncs tot plegat, a hores d'ara, costa molt de qüestionar per tota la gran evidència científica que hi ha en els últims anys. Insisteixo que és qüestió doncs, de revisar la literatura, revistes de prestigi com la revista Lancet, la revista Science, i veuran publicacions entorn del TDAH i recerques molt costoses. Pensi que nosaltres, quan diguem que una cosa ha de funcionar o que una cosa té una eficàcia respecte a aquest tractament, ens costen molts anys de recerca. No és una opinió que jo tinc sense haver-la demostrat ni haver-la contrastat. Aquestes són les coses que a nosaltres ens crida moltíssim l'atenció. Senyor Vilajoana, què en pensa de tot això que comenta el doctor? Bueno, de fet, m'alegro molt de compartir micro amb el doctor Ramos Quiroga. Doctor Ramos. Què tal? Bon dia. Sé que ahir precisament jo tornava a Madrid i parlava amb la doctora Claustra Gené i sé que van estar reunits i que té a veure amb les guies que s'estan editant per part dels departaments, no?, d'educació, de salut, etc. Per tant, la posició del comunicat, que és la mateixa que manté la meva col·lega, és justament aquesta, no?, la de posar una alerta, la de realment intentar aconseguir que aquells diagnòstics es facin tenint en compte totes les variables que estan en joc, i quan dic totes, dic totes. És a dir, que sí que hi ha posicions molt radicals en un extrem i en l'altre, és a dir, hi ha posicions radicals, el que diu qualsevol nano mogut és un nano hiperactiu i s'ha de medicar, i en l'altre extrem hi hauria la posició de dir, escolti, això és una invenció, que s'han inventat uns determinats farmacèutics, etc. Sí, però el doctor Ramos Quiroga diu que no hi ha una sobremedicació. Clarament discrepo amb aquesta idea. Un nen és mogut per naturalesa. El TDAH no és un nen mogut. El TDAH és un nen que té trastorns molt importants i la conseqüència la veiem, per exemple, en el programa TDAH d'adults de la Vall d'Hebron, com tenim gran quantitat de joves amb problemes de drogodependència, amb fracàs escolar, amb grans problemes per accidents de trànsit, i tot això són conseqüències d'un trastorn que afecta moltíssim la capacitat d'atenció, el control d'impulsos. No és que sigui un nen mogut. Ha de tenir una sèrie de criteris molt clars, molt restrictius i molt ben contrastats a nivell internacional, i que allò repercuteixi amb una conseqüència negativa. Precisament, una de les coses que ens alerta més, i per això estem fent un gran treball de camp a nivell de Catalunya, és la situació de fracàs escolar. Hi ha molts nens que tenen dislèxia i que no estan rebent un tractament adequat, o molts nens que tenen TDAH i no estan rebent un tractament adequat. I nosaltres anem a les escoles, fem l'avaluació i veiem la baixa incidència de nens que estan diagnosticats de TDAH i la baixa incidència de nens que reben tractament. Per tant, a mi el que em sorprèn és que en una situació, imaginem-nos que tenim una situació de sequera important i que fem prevenció perquè les rieres es desbordaran. Escolti'm, però si fa un any que no plou, per què es preocupa per les rieres? Doncs la situació és la següent. S'ha incrementat el diagnòstic de TDAH a casa nostra? Sí, i entre d'altres coses perquè la xarxa pública de salut mental infantil i juvenil doncs no és tan llunyana, és molt recent, és dels anys 90 que s'ha creat. I el que succeeix que anteriorment no hi havia probablement un bon coneixement a nivell de la xarxa. El que ens hem de vanagloriar i estar molt satisfets és que
fruit de tots els esforços que està fent el Pla Director de Salut Mental, que està fent el Departament de Salut, s'estigui millorant l'atenció del TDAH, i això, òbviament, té un increment. Sí, com si parléssim de l'Alzheimer. Jo crec que ningú s'escandalitzaria de parlar a hores d'ara que l'Alzheimer s'ha incrementat. Però aleshores, senyor Ramos Quiroga, per la gent que ens està escoltant ara i que potser en escoltar l'opinió del Col·legi Oficial de Psicòlegs de Catalunya ha dubtat de si el seu fill havia de continuar medicant-se o no, perquè, clar, un quan escolta aquesta opinió diu, ostres, a veure si el meu fill, realment l'estem medicant i ens ho podríem estalviar. Jo soc pare de 3 fills i tindria aquesta situació, i per això ens fa molt mal tot plegat, perquè és, sota el meu criteri, tampoc és la posició global de tots els psicòlegs de Catalunya. Em costa que la gent que treballa a grans hospitals, a grans centres de recerca, no tenen aquesta posició homogènia, ni és la mateixa posició homogènia de tota la Junta del Col·legi de Psicòlegs de Catalunya. De la mateixa manera que hi ha hagut psiquiatres que han trucat, perquè vostè m'ho deia, senyor Vilajoana, que hi ha hagut psiquiatres que els han dit que tenen raó. És que aquí, al final, segons a qui escoltes, les versions canvien molt, trobo. És que no és una qüestió de rols professionals. El que hem d'escoltar realment són les dades, el que ens demostren les dades, el que ens demostra la recerca. Un pot tenir una hipòtesi, i és una hipòtesi que s'ha d'acceptar, és a dir, tota persona té dret a formular hipòtesis, però el que ha de fer és contrastar-les i demostrar-les. Jo entenc que en un sector de la salut mental d'orientació més dinàmica, aquest diagnòstic o d'altres situacions, doncs no les acaben d'acceptar, però no és un problema dels diagnòstics o de les situacions, és un problema que no es pot pensar que tot ha d'entrar en base a les meves creences preformades. Escolta'm, la vida és dinàmica i ens va demostrant que de vegades hi ha situacions que no coneixíem anteriorment i que es produeixen. Fixi's, per exemple, una dada que és grotesca per la gent que ens dediquem a la recerca amb aquest trastorn, quan es parla que és un trastorn de factura nova. Només cal anar al Col·legi de Metges del Regne Unit a Londres i veuran el llibre de l'any del segle XVIII del senyor Alexander Crichton, on parlava dels trastorns de dèficit d'atenció. Per tant, ni molt menys es pot parlar que és un trastorn recent. Senyor Vilajoana. Clar, no, però no parlem de... Primera, un aclariment, o sigui, el Col·legi de Psicòlegs de Catalunya no és d'orientació dinàmica, sinó que acull a tots els professionals, sigui quina sigui la seva orientació, dintre del marc de la psicologia i mentre hi hagi un rigor i una qualitat en les seves intervencions. És a dir, hi ha psiquiatres, hi ha metges, etc que ens han enviat les seves opinions de suport i que no són precisament d'orientació dinàmica. És a dir, el que és cert és que una cosa és el diagnòstic i l'altra és l'abordatge que es fa realment en relació a aquests nens. Vostè parlava de l'Alzheimer, és a dir, amb estudis molt seriosos es va demostrar fa més de 10 anys, 15 anys, 20 anys, que els diagnòstics d'Alzheimer amb estudis, no en la pràctica clínica, doncs tenien errors, és a dir, hi havia errors de diagnòstic. Per tant, això ho hem d'admetre. El que nosaltres diem és que aquestes discussions les hem de tenir en els foros científics i en els foros acadèmics. Doncs això és el que els demano, que la tinguin en aquest foro. Però clar. La carta, mirin vostès mateixos les seves referències que utilitzen. Mirin tota la colla d'imprecisions que hi ha dintre de la carta. Jo entenc perfectament la seva postura, senyor Vilajoana, i vaja, jo li tinc un respecte absolut i entenc la seva postura. Creguin sincerament que no m'agradaria estar en el seu lloc, perquè tenen una situació interna dintre del col·legi de tensions o de diferents, diguem-ne, orientacions i que han d'intentar quadrar amb tot plegat. Jo l'entenc perfectament. Una altra cosa és que nosaltres, ja no metges, sinó gent que ens dediquem a l'atenció en salut, i fins i tot vostès mateixos saben el crèdit que ha tingut o no ha tingut aquest comunicat dintre del Pla Director de Salut Mental o el crèdit que ha tingut dintre de les associacions professionals de Catalunya. Vull dir, nosaltres no ens ha afectat d'una forma excessiva perquè entenem i sabem la situació d'on es produeix aquest comunicat. I és més, que això potser els oients no ho saben, però el dia després va sortir també un altre comunicat del mateix Col·legi de Metges, una miqueta aclarint i retraient una mica d'aquest comunicat previ, perquè ells mateixos veien que potser, escolta'm, això no ha estat absolutament contrastat, segurament. I jo ho entenc perfectament. I l'únic que, i també els agraeixo des de RAC1 l'oportunitat de contrastar visions. Les dades oficials són absolutament clares i rigoroses. A Catalunya, a hores d'ara, tenim un infradiagnòstic del TDAH.
ningú s'escandalitzaria de pensar que s'està millorant l'atenció de les neus de mama o del càncer de colon a Catalunya, i en canvi ens escandalitzem, o algunes persones s'escandalitzen, perquè s'està millorant l'atenció d'un trastorn que té conseqüències, insisteixo, molt i molt greus. És que això és el que no és veritat, que no es millora l'atenció. O sigui, s'augmenta el diagnòstic i probablement hi ha nanos que millorarien amb un tractament que no reben i nanos que no el necessiten i l'estan rebent. I aquesta és la realitat. I això és així. La realitat són les dades. El TDAH afecta el 5% de la població infantil general i a Catalunya menys del 1,6% estan rebent tractament farmacològic pel TDAH. Per tant, no es pot parlar que hi ha un sobrediagnòstic. És més, potser podem convenir que la població palestina a Israel té una situació de vegades social precària. Doncs per dades i que poden conèixer i consultar-la, el tractament del TDAH a Catalunya està per sota del que rep la població específicament palestina a Palestina. Però, doctor Ramos Quiroga, en general, quan un nen és diagnosticat d'aquest trastorn a Catalunya, en general se'l medica? O sigui, en la majoria dels casos rep medicació aquest nen? Depèn de la gravetat que tingui. Es considera que 2/3 del TDAH és greu moderat i, per tant, hauria de rebre un tractament combinat, tant psicològic de tipus cognitiu-conductual o un tractament sobre els pares, de pautes per millorar la conducta i, a més, un tractament farmacològic. Fixi's, quants fàrmacs tenim per l'esquizofrènia? Doncs tenim més de 10 fàrmacs. Quants tenim per la depressió? També més de 10. Tenim només 2 fàrmacs per tractar el TDAH. I durant quant de temps l'han de prendre, aquesta medicació, als nens? Miri, això és igual que el tractament de l'asma o el tractament de l'epilèpsia, en funció de la gravetat i de la repercussió que estigui tenint el trastorn. Afortunadament, hi ha un grup de nanos que veus com progressivament es va deixar la medicació i no cal que continuïn en tractament. Sempre s'ha de reavaluar la necessitat de seguir o no seguir en tractament. I es fa aquesta reavaluació? Perquè una de les coses que criticava el comunicat era que no hi ha sempre un control de com està prenent aquell nen la medicació a posteriori. Això no es pot afirmar. Fixis, deia el senyor Vilajoana que no havia millorat l'atenció del TDAH i fa més de 10 anys o de 15 anys no hi havia un programa de TDAH per adults a Catalunya. A hores d'ara n'hi ha a la Vall d'Hebron, on no hi havia programes de recerca específics, ni a la Vall d'Hebron, ni a l'Hospital Clínic, ni a l'Hospital Sant Joan de Déu. Per tant, sí que s'ha millorat l'atenció. I això el que implica és que es detecti d'una forma més precoç. Amb el TDAH la clau és fer la prevenció, prevenir conductes que són absolutament de risc. I això és el que hem de fer amb un tractament global i holístic. Precisament, moltes de les crítiques que ha rebut la guia de pràctica clínica era com si es recomanés tractament farmacològic a tothom, però el que recomana precisament és que tothom ha de rebre tractament psicològic. El que probablement no agrada és que aquest tractament psicològic sigui un determinat, que és el que ha demostrat eficàcia. Si volem instaurar un altre tractament, hem de demostrar que allò sigui eficaç, però d'una manera rigorosa, i aleshores entrarà dins de la guia de pràctica clínica. De fet, ara vostè ens parlava dels adults, és que hem d'acabar ja amb aquest tema. Sí, ens parlava dels adults i hem rebut un mail d'un oient que m'agradaria comentar perquè fa estona que ens l'ha enviat. Què diu? El Rafa ens pregunta sobre el TDAH, si quan una persona és gran, amb 30 anys, amb el TDAH detectat tardanament i amb signes evidents d'aquest trastorn pràcticament incontrolable, si també els aniria bé tractament psicopedagògic o realment s'ha de tractar amb medicaments? Mira, les recomanacions, per exemple, en adults són un pèl diferents a les que es fan en nens. Adults, la guia que fem servir és la guia de l'Institut Nacional de Salut anglès, el National Health System, la guia NICE, i recomana de primera elecció el tractament farmacològic. Per què? Perquè la gravetat d'aquest adult serà molt més alta. És una persona que porta més de 30 anys tenint aquest problema i que no ha estat correctament endreçat des de la infantesa. Però sense oblidar que moltes vegades hem d'afegir un tractament psicològic de tipus cognitiu-conductual. És a dir, que jo estic fent aquí una certa, defensa del tractament farmacològic i precisament soc autor de llibres de tractament psicològic pel TDAH en els adults. Per tant,
la visió ha de ser absolutament global, però global i rigorosa, no basada en creences o en suposicions o en posicionaments previs que no hem demostrat. Doncs queda clara la seva posició. Josep Antoni Ramos Quiroga, psiquiatre coordinador del programa de TDAH de l'Hospital Vall d'Hebron de Barcelona. Moltíssimes gràcies per haver parlat amb nosaltres. Moltíssimes gràcies a vosaltres per l'atenció al TDAH que us dediqueu a aquest trastorn, i moltes gràcies també a l'oportunitat per parlar amb el senyor Josep Vilazona. Gràcies. Bon dia.